contacontes es diu Emociona't i, evidentment, ens parla de les emocions. Anem enfilant tot un seguit de contes que ens porten per diferents tipus d'emocions i de sentiments. I mentrestant anem parlant amb el nostre públic i els anem preguntant què senten quan han sentit, per què tenim les emocions, per què ens serveixen. I entre riure, entre escoltar, entre xerrar, anem treballant una mica i anem percebent aquests sentiments i totes aquestes sensacions que ens envaeixen per dintre. Mira, les emocions són coses que sentim a dins del cos. És l'alegria. Una altra emoció és la tristesa. Una altra emoció és la vergonya. Una altra emoció és la por. Una altra emoció és la sorpresa. Una altra emoció és la gelosia. Un dia el meu amic Fèlix estava molt orgullós perquè no hi havia manera d'acordar-se les sabates i al final ho va aconseguir i va dir: "Oh, que content que estic, em sento molt orgullós". Què és això que acabes de fer? No veig que tingui jo ni cames, ni braços. I en Miquel estava a punt d'explicar-ho. Però sabeu per què? Perquè en Miquel acabava de construir un menjador. Senyor, com pot ser que aquesta bola de plastilina tingui vida? I la bola de plastilina li va dir: "És que sóc un menjamares". Sí, estic aquí. Per què? Què ha passat avui? Ui, com que la mare m'ha renyat una vegada. Oh! I després m'ha tornat a renyar. Oh! 3 vegades m'ha renyat. Oh! Doncs saps què? Me la menjaré. Demà al matí ja em renyarà. Oh, que bé! Des que m'he fet aquesta armadura, tothom em respecta i ja ningú no se n'enriu de mi. Sí, senyor! Ja era hora de passar l'Amàlia, que era una bonica camperola. A vegades hi ha coses que ens fan fàstic. Mireu, jo tenia un amic que es deia Marià. Era tan marrà que tothom li deia Marià el marrà. Fixeu-vos. Ell anava pel carrer, trobava un caramel pel terra, l'agafava i se'l posava a la boca. I aleshores la mare li deia: "Marià, no siguis marrà". Començava a fer-se brilles i se la menjava. I el pare li deia: "Marià, no siguis marrà", li deia. Vaja. Aleshores sabeu què feia? Era el mag de les 1000 paraules. I va venir i em va dir: "És la gelosia, cosa molt comú, cada cop que neix algun germà. És un mag que coneix de tot i a cada cosa li posa el nom. Saber que... Els cavallers van dir pomes rostides, amb el que ens agrada. Sí, pomes rostides per tothom. I aleshores van signar el tractat de pau i l'endemà se'n van anar a complir perquè està. I si el posem així? Com esteu? Enfadat. I ara? Disgustat. Molt bé, i fixeu-vos. I ara?